antes venir de Sant Joan i hem pensat des de Benimaclet Viu i el Centre Social Terra que podíem recuperar les nostres festes, la festa carrer, el sentit que per a les valencianes i els valencians té d'aquesta festa, i aleshores hem decidit celebrar la primera revella popular a Benimaclet. Començar amb un concert de Pau Alabajos, després a les 9 tindrem un sopar popular al carrer, una torrada de carn i de verdures, després hi haurà un punxadís per amenitzar la festa, un cremaet per a celebrar el nou solstici, i això, i gaudir tots junts de lo que és la festa de Sant Joan. Queda l'amistat, pots comptar amb mi, per al que necessites, vine a buscar-me. Teníem moltes ganes de fer un concert a Benimaclet després de 3 anys sense haver pujat a cap escenari així, i això, convidat per Terra, grans amics i Benimaclet Viu, i en un dia tan especial, no, com Sant Joan, en la Revetlla, doncs ha sigut un autèntic plaer. És un pas més en una trajectòria que estem duent des de Benimaclet Viu ja en els darrers anys, de recuperació de les tradicions i de la cultura popular dels valencians i també del nostre barri, no?, de Benimaclet, i enllaçant-ho molt en el que és la recuperació dels espais públics per part de la ciutadania, no?, que és una cosa que pensem que està molt abandonat i que és cada dia més necessari recuperar per part dels moviments socials i de les associacions ciutadanes. No? Sí.